Llegim el riu és un projecte amb la base de la ciència ciutadana, en aquest cas amb l'aplicació RiuNet, i qualsevol persona pot participar-hi i ser en un matí doncs un científic que recull dades d'aquesta fauna, aquesta flora, aquest estat general del riu, i fem una diagnosi prou interessant per poder afegir-ho al conjunt de dades disponibles sobre l'estat d'aquests ecosistemes fluvials. A més, no només ens quedem en anar a fer aquesta diagnosi del riu, sinó que hi ha una segona sessió on fem tota la part de mesures i plantejar què es pot fer per millorar en cas que calgui els nostres rius. La ciència ciutadana, la nostra recerca, el que aporta és doncs, moltíssimes més dades que d'aquesta manera podem fer una diagnosi dels nostres rius i rieres molt més acurada. Com més complexes són els sistemes, en aquest cas més ben estructurats, amb més relacions entre la fauna, la flora i una estructura de l'entorn més complexa i més diversa i més rica, el que fa és que els ecosistemes siguin més resistents. Aconseguint tenir uns rius en més bon estat, que és una mica també l'objectiu de Llegim el riu, que la gent s'impliqui en aconseguir millores ecosistèmiques d'aquests ecosistemes fluvials, aconseguirem també ser més resistents a futurs escenaris de canvi climàtic.